Aquesta setmana s'inaugura la 24a edició de la Mostra Internacional de Films de Dones a Barcelona, amb la projecció de la pel·lícula París era mujer. El festival oferirà projeccions i activitats relacionades amb el paper de la dona al cinema fins al mes de novembre. L'Espai Francesca Bonmaison ha inaugurat avui la mostra de films de dones amb la participació de les organitzadores i diverses institucions. El cicle s'inicia amb la pel·lícula París era mujer, de les directores Greta Schiller i Andrea Weiss. La pel·lícula, datada de l'any 1995, volia reivindicar la llibertat femenina de l'època. Les directores del film París era mujer també han participat en la presentació i en un debat posterior relacionat amb la figura de la dona en el món del cinema. And I think women have a lot of interesting things to say and a lot of creative energy and vision, and unfortunately don't have that much access to actually directing films, because filmmaking is very expensive and normally women have less access to money. No one says, okay, women, we want you to direct a film. I just have to do it and fight for the right to do it and to tell our own story. Per fer visible el paper de les cineastes, la mostra neix amb els films que arriben a la corporativa audiovisual Drac Màgic. El nostre interès per la mostra va venir també del nostre interès en els estudis de gènere associats a la crítica cinematogràfica, i per tant a través de la teoria i de totes les autores que havien estat parlant de les dones i el cinema des de diferents perspectives, vam poder anar construint també el cos, diguéssim, la base teòrica i la base conceptual d'aquesta mostra. El públic, majoritàriament femení, ha superat els límits d'aforament. L'espai ha hagut d'habilitar una segona sala per les 400 persones que hi han assistit.